Bé, a les Balears avui se celebren diversos actes per recordar les víctimes del VIH. A les 8 del vespre hi ha la gala del Dia Mundial contra la Sida al Teatre Xesc Fortesa de Palma, però avui migdia ja han començat alguns actes. Davant la plaça commemorativa en record de les víctimes, les quatre entitats que formen taula per la Sida han retut homenatge a aquells que han patit o pateixen la malaltia. Han actuat els tambors per la pau i també s'ha llegit el manifest que es fa a tot l'Estat amb el lema Contigo sin xenofòbia. Xenofòbia vol dir s'estima el rebuig que hi ha cap a les persones que tenim el VIH, quan no hi ha cap raó, perquè ni poden transmetre el virus fàcilment. I el millor és sortir de dubtes, o sigui, que se faci la prova, prevenció, fer-se la prova i no rebutjar en els que ho tenen.